Fa 20 anys es deia que la millor política industrial era la que no existia. Això la marxa dels esdeveniments ho ha desmentit. La crisi del 2008, la crisi derivada de la pandèmia del Covid, l'estrès a què es van sotmetre les cadenes de subministrament globals, la crisi derivada de la guerra d'Ucraïna, les tensions geopolítiques han demostrat diverses coses. La indústria, tenir un sector industrial fort és una qüestió de prosperitat, és una qüestió de treball digne, de treball de qualitat i és una qüestió també de sobirania i fins i tot de seguretat nacional. Per tant, ens semblava que era important dedicar un número a reflexionar sobre la necessitat de tenir una política industrial catalana i europea adaptada als nous temps. Primera cosa que penso és seguir adaptant-nos, perquè la indústria sempre tota la vida ho ha fet, ho està fent i ho ha de seguir fent. Adaptar-se a les noves tendències, a les noves circumstàncies, ser molt resilient, perquè en un entorn VUCA, que se'n diu ara, hem d'anar gestionant les circumstàncies com van venir, afrontar, evidentment, seguir treballant en temes de sostenibilitat, tot i que ara es parla, vull dir, la indústria ja fa temps que ho treballava, seguir apostant per aquest àmbit, seguir apostant clarament per al tema de la innovació, d'acord? Seguir apostant també per al tema de la digitalització com a eina, no és que tothom s'hagi de no, la digitalització són instruments i tecnologies que ens poden ajudar amb la innovació, d'alguna manera. Per tant, seguir treballant en aquesta línia, apostar clarament pel talent, que no se'ns marxi, i demanar sobretot que aquest talent estigui ben reforçat des d'aquí, des de casa nostra. I estic pensant en temes de formació professional, etc. La indústria, com a costos energètics, molt greu, la veritat. Vull dir, si fem una translació del que ens està passant a les llars de les persones ciutadanes, a nivell energètic, on hi ha indústria que és intensiva en energia, està sent un problema no greu, no, gravíssim. I que no es pot repercutir sempre que es vol, per molt que es digui que a vegades és que podem repercutir, no es poden repercutir segons quins costos. Això és una situació greu. Evidentment, hi ha molta empresa que havia ja apostat per la renovació energètica, per apostes sostenibles de plaques fotovoltaiques, etc. El fet de la situació ara excepcional ho ha accelerat i, a més, ha accelerat també tots els ajuts que estan venint a nivell dels fons europeus, doncs ha accelerat encara que aquest procés de renovació amb energies renovables sigui una mica més accelerat. Altra banda és el coll d'ampolla que s'està fent a nivell administratiu per gestionar tots aquests projectes energètics. Això és un altre aspecte que, malauradament, està impedint anar més ràpid d'alguna manera. I sobretot també estem pensant en grans inversions de país, que portem un retard de 10 anys, doncs amb aquest escenari de retard, doncs ara hem d'agilitzar-ho tant com sigui possible. I aquí l'administració totes, perquè és veritat que els fons ens venen des de Madrid, ha de ser un desbloquejador, no podem tenir frenats projectes aquí. Primera, la formació. I segona, detectar molt clarament la indústria quan es diu que ens hem de digitalitzar. Alerta perquè primer l'empresa pròpiament ha de fer un anàlisi propi, perquè si ens digitalitzem tots, però resulta potser que tenim una aposta o el nostre pla estratègic o la focalització és de vendes o de millora en productivitat o inversió o generar nous productes, no tindrà cap sentit la digitalització. La digitalització ens ha de permetre, és a dir, les tecnologies digitals ens han d'ajudar a fer millor els nostres projectes industrials i d'empresa. A nivell de poder vendre millor, poder vendre més, poder afavorir nous productes locals, si som capaços de relocalitzar com a proveïdors components que malauradament en aquesta situació d'aquests darrers temps ens ha demostrat que teníem una dependència massa forta de l'exterior i clarament per la formació. Això està claríssim, ens hem de formar tots, tota la cadena de valor a qui estem implicats. No només hi som a temps, sinó que ara és el temps, és el moment per reindustrialitzar-nos, perquè hi ha tot un context a nivell europeu favorable. Per primera vegada durant molts anys la Unió Europea, la Comissió Europea,
ha estipulat una política industrial tant de caràcter horitzontal com de caràcter vertical, que vol dir per crear les condicions necessàries perquè la indústria pugui créixer, pugui avançar, però a més dissenyant o identificant quins són els sectors on s'hi veu més potencial de creixement. Aquest context crec que l'hem d'aprofitar i Catalunya està amb molt bona predisposició justament per aprofitar el moment, per captar inversió, per fer créixer projectes industrials, en definitiva per reindustrialitzar-se, i això serà bo per generar prosperitat compartida, llocs de treball de qualitat, amb remuneracions més altes i més arrelats al territori. Per tant, no només estem a temps de reindustrialitzar-nos, sinó que ara ho hem d'aprofitar. Cada vegada es parla més de neoindústria, per diferenciar-la del que ha estat tradicionalment la indústria. Avui estem parlant d'un sector econòmic que no és purament la manufactura, sinó que té molts altres components i té moltes altres derivades i que va incorporant diferents processos dintre de tota la cadena de valor. Precisament per això diguem que la indústria és tractora també de molts altres sectors, de serveis i de molts altres elements d'ajuda a la producció, d'assistència a la producció, que de fet fan que la indústria avui vulgui dir moltes altres coses, té un sentit molt més ampli del que ha tingut durant el segle XX i, a més, és una indústria digitalitzada, una indústria sostenible. Per tant, estem parlant d'un concepte que ha evolucionat molt respecte a la idea que podíem tenir de les xemineies i de les grans naus industrials. Estem en una altra època, estem en una altra fase, però igualment els valors essencials que comporta la indústria continuen sent vàlids per explicar la prosperitat, i no només la prosperitat, sinó també l'estabilitat política i fins i tot el potencial d'enfortir les nostres democràcies. Precisament per això nosaltres estem convençudíssims que ens cal reindustrialitzar-nos, per una qüestió econòmica, per una qüestió social, però també fins i tot per una qüestió de reforç de les bases pròpies de l'estat del benestar. Formació, formació i formació. Per nosaltres és bàsic. Hem de ser capaços d'oferir prou alternatives de formació als i les treballadores en un doble sentit. Un primer és per formar-nos per poder entrar al món laboral amb les capacitats que avui demana aquest entorn canviant, això d'una banda, però de l'altra també oferir les possibilitats de reciclatge laboral per molts treballadors que ara estan en sectors que estan vivint una revolució. Per exemple, estem parlant del sector de l'automoció, un dels més importants des d'un punt de vista industrial del país, que òbviament està canviant de paradigma i estem passant cap a l'electrificació. Això voldrà dir que haurem d'acompanyar també els treballadors i treballadores en aquesta evolució. Aquí també hi hem d'incidir i aquí també hem de generar oferta formativa. Sigui com sigui, jo crec que també hi ha una reflexió de fons que hem de fer, sense abandonar la idea i fins i tot et diria que l'obsessió per la formació. Hem de ser conscients, d'altra banda, també que tots els processos d'indústria 4.0 i d'automatització i de robotització també tindran un impacte a nivell laboral i ho hem de tenir en compte, perquè, òbviament, això reconfigura la relació laboral que podíem tenir amb la indústria, amb la neoindústria, i això és un element que haurem de contemplar a l'hora no només de dissenyar les polítiques econòmiques i les polítiques de reindustrialització, sinó sobretot com això després té una translació en el mercat laboral i en la qualitat dels treballs dels treballadors i treballadores. De manera molt executiva. De fet, és un pla que té 152 accions molt concretes, i quan dic concretes vull dir que té uns objectius clars, uns paràmetres per avaluar si són efectives o no són efectives aquestes accions, uns indicadors per fer-ne el seguiment i tenen la seva correspondència pressupostària. De fet, estem parlant que aquestes 152 accions mobilitzaran més de 3.200 milions d'euros. Per tant, hi ha finançament, hi ha unes accions molt determinades, molt concretes, i al mateix temps hi ha un propòsit de fons molt clar, que és aquesta reindustrialització amb sectors que nosaltres considerem que seran claus per explicar la Catalunya que ve. Aquest és el Pacte Nacional per la Indústria, aquesta és la seva virtut, però en té una altra, que és consensuat amb la majoria de grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, amb els agents socials, que vol dir amb les patronals i els sindicats més representatius, però també amb les universitats, cambres de comerç, etc. Per tant, és un acord molt transversal que incorpora moltes sensibilitats i que ens trobem amb un punt comú, que és aquesta necessitat de recuperar aquest pes industrial per Catalunya.